Reflexionem, pensem, reconsiderem-ho tot, però no ho hem de fer des del que els vells educadors han anomenat cadira de pensar, perquè comportaria acceptar que estem castigats per no haver tingut la conducta adequada. Seria indecent i la pèrdua dels mínims paràmetres orientatius. Celebrem aquesta edició del Celrà Caminat, vosaltres i la cadira de pensar. Un fort aplaudiment, sisplau. Per poder comprendre els meus pensaments i compartir-los i aprendre dels altres. El mòbil! Un fort aplaudiment per la seva creadora, la Irma Julià. I seguim caminant en el Celrà Caminat. La meva consciència. Moltíssimes gràcies. Vaig amb cadira de rodes i no puc improvisar agafant el tren quan em vingui de gust. Has de confiar sempre en la bona voluntat dels teus companys de viatge i no sempre passa. Deambules absorbint a la gent, adquireixes la veritat suprema. Amb claror esdevens irreverent, l'actriu actor d'una ombra xinesa que es crema. Encadenes amb mirades obscures el pas de la llum i la llibertat. Enemic de les ànimes més pures, lluites contra elles a l'anonimat. Molt bé, quantes cadires que aguantes! Molt bé. Bé. Brossa va fer això als anys 40, Recordeu que hi havia un entorn favorable a la creativitat, a la cultura... Càtedra!
Preposició. Preposició forta. Càtedra. Share. Càtedra. Càtedra o aula. No. Acadèmic igual a rigor mortis. I continuarem el nostre viatge ara cap a la biblioteca. Si l'amor l'ésser arrabassa, roman la pensa, vida dels seus escrits. Laura batega, ell generós preval en el record de tots els influïts. Amb ritme aleatori, com un saltamartí, i fa de balancí, enunciant la deriva que el torna a erigir des d'una base ferma i amb el pes dels morts manté la resistència. És perquè és com un Parlament. I si una cadira fa pensar, me dóna la sensació que el Parlament Europeu fa les sessions drets. I la meva aportació escultòrica és d'una cadira desitjant que un dia sí, des dels parlaments i des d'aquestes cadires es pareixin almenys alguna filosofia allà on la cultura i el treball vagin d'igual a igual donats de la mà. Vinga, aneu seguint les indicacions que la Montse i la Núria us aniran dient. Sí, perquè has d'entrar aquí. Si vol, Ara heu de reflexionar sobre el que heu vingut a fer aquí. Què us sembla que feu aquí dintre d'aquest cercle? un polsim d'esperança. Ai, gràcies.